Anem a parlar ara d'una de les activitats principals de la Federació de Pilota Valenciana pel que fa als campionats, els campionats de clubs. Dins del programa de Som Pilota hi ha un element destacat respecte a aquest tema, com és el Pla Impuls. Santi, parla'ns del Pla Impuls. El que busquem en este nou format és preocupar-se a arribar al màxim possible, en este cas, com te deia, a la gran majoria de persones possible, però sobretot que els jugadors i jugadors que participen d'ell, els clubs que estem darrere, que sobretot participen d'una manera real, actual en la societat en la que vivim. Pensen que el Pla Impuls és el que va vindre a revolucionar, baix el nostre punt de vista, este model, este format nou, el món dels clubs i del professionalisme en la pilota valenciana. Parla'ns del concepte d'alt rendiment. En quant al rendiment, sobretot, i en el Pla Impuls, el que busquem és portar, diguem, al rendiment el que coneixíem antes com Cespiva, coneguem a dia d'avui com Cespiva i Elit femení. Nosaltres abarquem dins del nostre Pla Impuls sobretot la forma en la que anem a implantar la coordinació, la manera de dirigir, la manera de portar estos alumnes, perquè al final no deixen de ser alumnes ja d'una edat ja pràcticament quasi fins al sub-23, ja han passat de tecnificació, han passat a este pla, i en este pla sobretot sempre de la mà del club. Així anem a implantar una sèrie de mesures que són fonamentals per a que els xavals i les xavales d'estos programes se porti a terme. Explica'ns breument quines són aquestes mesures. Mira, una de les mesures, per exemple, és actualitzar actualment la normativa, tant de Cespiva com d'Elit, de dues maneres fonamentals. En un rànquing intern, en la que cada alumne, cada esportista coneix en el moment en el que està i a on pot arribar, i sobretot també en els criteris. Al igual que en tecnificació parlàvem dels criteris, ara mateix saber els requisits i els criteris en els que estan formant-se aquests jugadors i jugadores, encara que siguin d'alt rendiment, són totalment necessaris. I aquest és un dels motius principals que li fa falta a la tecnificació, en aquest cas a l'apartat d'alt rendiment com Cespiva i Elit femení. Un dels altres és, que pensem que també és fonamental, és individualitzar un pla d'entrenament per a cada jugador i jugadora. Actualment això no passa i pensem que tenim que anar més allà. Estos jugadors i jugadores en una condició d'esportista d'elit com la que és, tenim que tindre sobretot un pla clar d'entrenament individualitzat. Estar molt damunt d'aquestes persones, d'aquests esportistes que necessiten una direcció clara i sobretot també els ajuda per a poder portar a terme tant la vida laboral o la seva formació, perquè estem parlant d'esportistes d'alt rendiment en el que la seva formació és fonamental per a nosaltres. I això sempre va a prevalèixer sobre altres temes. Després, poder conjugar en el club i les escoles. Que per això tenim una altra de les mesures, que és una bolsa, un llistat de jugadors, en aquest cas d'alt rendiment. Què vol dir això? Que dins del nostre llistat que tindrem federatiu, al mateix temps com antes comentàvem, un llistat de jutges o un llistat de tècnics, també tindrem un llistat de jugadors i jugadores. Evidentment, al que pertanyen els jugadors del Cespiva i les xiques, en aquest cas, de l'Elit femení. Què volen aconseguir en això? Que si algun trinquet necessita alguna partida d'aquestes característiques, tindre un llistat de jugadors seleccionable, però al mateix temps sempre dirigit i coordinat per una persona que estarà única i exclusivament per a coordinar este programa. Què farem en este Pla Impuls? Sobretot la conjugació, en tindre garantint 2 partides per setmana per a que tindre estos esportistes un ritme, un alt rendiment real, garantir-los 2 partides per setmana, una té que ser sempre en el club. I després, la partida del trinquet, en la que poden demostrar les seues habilitats també per al dia a dia dels trinquets que coneguem. Ens agradaria també que aquestes competicions s'obrigueren al públic general. És a dir, si n'hi ha un sub-23, si n'hi ha un sub-18 i si n'hi ha un sub-19, d'ambos sexos, nosaltres parlem exactament igual tant per a jugadors com per a jugadores, que se puga portar al dia a dia dels trinquets i que aquestes competicions siguin les que tenen que ser dia a dia. Evidentment, darrere poden jugar els millors professionals d'avui en dia, però sempre valorant els nostres alumnes del Pla Impuls. I això sí, molt important, sempre amb igualtat de condicions, perquè fins ara no ha passat. I en igualtat de condicions i de criteris. A l'unificar els criteris, sobretot,
ahí aconseguim que els alumnes sàpien el que parlàvem antes, no? Cap a on van. I és molt important, jo crec, el Pla Impuls des del punt de vista del rendiment, ja te dic, a l'hora de conjugar les partides del dia a dia, com se coneixen actualment, en les partides del club. Mira, en conclusió, sobretot el Pla Impuls ve a oferir a l'alt rendiment, al professionalisme, algo inèdit en la història de la pilota. I no és més que ser rigorós i sobretot tindre criteris clars. Això, al final, el que farà és un nou format. En este model el que aconseguirem serà que any rere any se vagi retroalimentant i poder aunar, com te dia, juntar els clubs, sobretot en el món professional.